Seguim amb el cicle d'entrevistes que fem al Cugatenc de cara a les eleccions municipals del 2019, del maig del 2019. Avui és el torn de Carles Toda, candidat d'Units per Sant Cugat, que a més és una coalició de tres partits, Units per Avançar, Lliures i Convergents. Moltes gràcies per acceptar l'entrevista. Gràcies a tu. Sempre fem l'entrevista en dos grans blocs. Un primer de com arriba la candidatura a aquestes eleccions i després ja parlem una mica més de proposta política. I el primer que volia preguntar-te és per tu, pel teu passat. Tu vas ser militant d'Unió i al final l'espai polític que dibuixeu ara, hi ha molta gent que havia participat en l'espai que en aquell moment era Convergència i Unió. I m'agradaria saber, ara vist en perspectiva, què creus que va fallar en Convergència i Unió perquè ja hem arribat al punt actual. Bueno, jo era militant d'Unió, però no militant de base, jo no participava efectivament en res, pràcticament, o sigui, ajudava en quatre cosetes de campanya quan tocava, i era més una responsabilitat a nivell, dius, no et pots queixar de la política, i si no participes amb ella, i sota això vaig decidir implicar-me en un partit com era Unió, perquè era un partit humanista, que a mi m'atreu el tema de les persones, però no vaig participar d'una manera activa, activa, activa. El per què es va produir la ruptura de Convergència i Unió i la ruptura... Bueno, arriba un moment quan s'inicia el tema del procés, que molts de nosaltres, jo inclòs, entenem que les maneres de com es vol arribar a l'objectiu les veiem complicades. Jo sempre he sigut molt respectuós amb la llei i creia que no s'estaven fent les coses com es tenia que fer. Això era una cosa personal meva, no vol dir que hi ha diferents sensibilitats dintre la nostra coalició del per què no es van desmarcar d'aquesta via. Bueno, les raons, no sóc un expert, ja estan, no? La qüestió és que es va trencar i a partir d'aquí creiem que hi ha un espai que pot ocupar aquest catalanisme moderat, de seny, que no renuncia a res, però que sí que vol que les coses es pactin, es tractin, encara que no sigui un camí de 3 mesos i potser hem de dedicar 10, 15, 20 anys, no ho sé, els que calgui, però si portem des de 1700 i pico així, ara no vindrà de fer les coses bé, encara que triguem uns anyets a fer-ho. Vos considereu hereus de Convergència i Unió, o d'Unió, o d'algun d'aquests espais polítics, o és una cosa nova el que esteu fent? Bueno, cada partit va tenir el seu recorregut. Jo no em considero hereu de res. De fet, la majoria de gent d'Units per Avançar no provenen de l'antiga Unió. Alguns dels que militen hi són, però no som ni molt menys hereus. És veritat que compartim algunes coses, com pot ser l'humanisme, que ens preocupen les persones i que la nostra, mirem la societat en el seu conjunt, intentem ser el menys ideològics possibles, amb una apertura, o sigui, amb una apertura a la realitat, mirar la realitat i a partir d'aquí construir. Construir un món millor, una Catalunya millor, un lloc de convivència per tothom, sense estridències i amb un respecte a la llei, perquè són les eines que s'hem donat per la convivència entre tots. Deies abans, són diversos partits que també tenim sensibilitats una mica diferents. Com s'encaixen aquestes sensibilitats? Bueno, sí, és veritat que hi ha petites diferències. Estem parlant d'una coalició a nivell municipal. Estem parlant d'una coalició del que volem és, com diu el lema, i si parlem de Sant Cugat, recuperar aquella forma de governar que s'ha anat perdent aquests darrers mesos, mirant de despolititzar el màxim possible, treure totes les ideologies, o sigui, pensar bàsicament en Sant Cugat i el benestar de tots els santcugatencs, com s'ha fet fins no fa gaire, i que ha fet una ciutat que és la que tenim, que és l'enveja de moltíssimes poblacions, no només d'Espanya, de Catalunya, d'Europa fins i tot, no? Ja no diguem dels Estats Units, que jo he estat i no m'agrada. Quan dius que prioritzeu els temes locals, entenc que l'eix nacional no condicionarà en res la proposta política? Bueno, jo crec que cada cosa té el seu àmbit. I a Sant Cugat, a l'Ajuntament de Sant Cugat, s'ha de parlar de Sant Cugat. Això vol dir que passem de temes nacionals? No, però ja, això es parla en altres àmbits. No es té per què... O sigui, a veure, tenim prou coses per fer a Sant Cugat, i prou problemes com perquè
perquè hi hagi diàleg, perquè s'arribin a acords i evitar, a lo possible, aquestes confrontacions ideològiques que hi ha en aquests moments. Si vas al ple de l'Ajuntament, jo he anat a aquests darrers últims i dius, ostres, jo vinc aquí per sentir parlar de Sant Cugat. Si em vull implicar a la política, vull aprendre què està passant. I de Sant Cugat no s'ha parlat. Fa un moment has dit que representeu el catalanisme moderat. Què significa? Bueno, el catalanisme en el sentit de que amb un sentiment 100% català, amb la idiosincràsia que vol dir el que ha sigut el català de sempre, el català que es pensa les coses, que les madura, però d'altra banda posa l'esforç que calgui per tirar els projectes endavant, amb una mentalitat no cortoplacista, sinó pensant més a llarg termini, pensant en amb una idea de pensar en el bé comú, d'allò que jo entenc que és el sentit comú, tot i que ara el sentit comú no sé si està gaire de moda, però... On vos ubicaries, en l'eix dreta-esquerra? Defineix-me dreta i defineix-me esquerra. De manera autoposicionalment, no? No, t'ho dic perquè la gent diu, jo soc de dreta, soc d'esquerra, que m'ho defineixin. Jo no ho veig clar. Jo en l'aspecte social, si em pregunten, des del punt de vista social, què penses? Doncs potser soc més d'esquerres que ningú, perquè a mi el tema social em preocupa molt, i estic molt implicat amb el tema social. Però m'implico treballant, posant-li hores i donant un cop de mà allà on realment hi ha necessitat. Des d'aquest punt, des del punt de vista social, jo seria no d'esquerres, seria d'extrema esquerra, potser. Ara, a nivell de com fer les coses, de trencar la societat per temes ideològics, doncs jo no estic d'acord. Jo crec que des d'aquest punt de vista seria més conservador, més que de dretes. Per tant, fem un terme mig i és centre? Se li pot dir centre, però ja dic, és que primer s'ha de definir bé el que és esquerra i dreta. D'acord. Ara teniu una regidoria d'Units per Avançar. Sí, tenim el Xavi. Que, de fet, és no escrit, perquè no s'ha arribat a constituir en grup. Perquè no ens han deixat, ja volíem fer ser grup, el que passa és que les circumstàncies quan es van presentar, i es va presentar el Xavi a la llista de Convergència i Unió, era una única candidatura, i en el seu moment, quan es va produir el trencament, el PDeCAT i Demòcrates la van fer seva, nosaltres, els antics regidors, els antics militants d'Unió, es van quedar fora perquè en aquell moment els militants d'Unió es van escriure o al PDeCAT o a Demòcrates, i quan li va tocar el moment d'ocupar el lloc del Damià al Xavi Cortés, vam demanar ser grup i ens van dir que no tocava, que no ho veia clar l'Ajuntament. I que haguera portat ser grup i no regidor no escrit? Reporta espais electorals, repartiment de llocs per... O sigui, a veure, tens uns privilegis que nosaltres no tenim. Per tant, si haguéreu pogut tenir grup, l'haguéreu agafat claríssimament. I tant. L'altre dia, quan et vam presentar com a candidat, vau dir, de fet encara esteu treballant-lo, però vau dir que esteu treballant el programa i esteu fent-ho de mà de persones expertes en alguns àmbits. I m'agradaria saber què significa això d'una persona experta i qui són, si pots dir algun nom. Bueno, a veure, el que ens han demanat, a veure, noms no et puc dir perquè la gent ho vol fer des de l'anonimat, però estan en la vida pública i no volen que el seu nom es vinculi amb una... O sigui, no ho fan per un tema d'ideologia, sinó simplement perquè creuen que el nostre projecte és interessant, sense més, i aleshores no volen figurar. Tenim experts, gent que ha treballat, fins i tot ha fet algun projecte a Sant Cugat de mobilitat, tenim gent que ha estat amb càrrecs importants als Mossos en temes de seguretat, tenim gent disposada a donar-nos un cop de mà amb allò que nosaltres volem proposar de posar-li fil a l'agulla, de posar-ho d'una manera concreta de cara a poder elaborar un programa coherent. I una última qüestió abans de passar a la proposta política. Com és que al final no ha hagut un pacte amb el PSC? Com va passar-ho a les catalanes?
perquè les situacions són diferents. En el moment de les catalanes, nosaltres, en aquest cas el pacte va ser d'Units per Avançar, no va ser, no va ser de, ni de Lliures ni de Convergents. En el seu moment la situació política catalana requeria una certa transversalitat i el que demanàvem nosaltres, que era el diàleg, això i l'únic partit que en aquell moment oferia un diàleg era el PSC i vam considerar oportú participar amb ells. A nivell municipal, la manera de com afrontar els problemes de Sant Cugat, tenim algunes diferències i creiem que i les solucions nostres potser tenen són diferents i no ens veiem en cor per presentar una candidatura conjunta. Mm-hmm. Però ara tenim 12 candidatures, n'hi ha prou sí, espai, ho sé. Perquè clar. Bueno, és més democràtic, no? Per a 25 regidors, vull dir, se'n quedaran moltes fora. Bueno, quanta més opció tingui la gent, millor. Jo entenc que els demòcrates ens felicitem que hi hagi tanta diversitat, perquè que sí, cadascú pot trobar el seu espai i trobar la candidatura que li vingui, que realment s'apropi més a el que ell opina que té que ser la ciutat. Bueno, està clar, encarirà probablement el vot? Bueno, ja ho veurem. Són... Per mi és sano, crec que està bé que sigui així. Parlem de proposta política. L'altre dia, que no heu presentat programa i esteu elaborant-lo, però l'altre dia ja comentant alguns primers temes, vam parlar d'habitatge i de seguretat, sobretot com a dos grans temes de ciutat, i ara, si vols, en desenvolupem més. Comencem per habitatge. Teniu ja algun eix bàsic per a la proposta d'habitatge a Sant Cugat? Però ho he comentat abans. El tema dels pisos buits, quan hi ha tanta demanda, és un dels temes. Pisos buits, què et refereixes? Perquè Promusa va fer un pla d'actuació que s'ha presentat a aquest mandat i deien que el percentatge és molt baix, realment, de pisos buits a Sant Cugat. Què vol dir molt baix? Molt baix vol dir un 5% com a molt. Quants habitatges hi ha a Sant Cugat? Això no ho sé. Posem que hi hagi, no ho sé, per dir un número, 30.000. Un 5% de 30.000 són molts pisos. Justament es va fer aquesta pregunta als que van elaborar el pla, dient, home, és un percentatge baix, si vols, relatiu. No? I em van dir, sí, el problema és que quan hi ha un percentatge que està per sota del 5%, s'entén que hi ha una mobilitat en els habitatges i que tard o d'hora estaran plens, o hi ha alguns que estan en mal estat, el que s'ha de fer és una rehabilitació, però que de partida considerar un percentatge d'aquestes característiques com un problema de pisos buits, tècnicament no s'acostuma a fer. Jo no ho veig com un problema, jo el veig com una oportunitat. O sigui, si tenim aquests pisos buits i aconseguim que una part d'ells surtin al mercat, bueno, pues, potser aconseguim un millor preu amb el preu de lloguer o a lo millor aconseguim facilitar, donant facilitats, ja dic que no està definit, però ajudar a les famílies santcugatenques perquè puguin arribar-hi a poder llogar aquests pisos. És un tema molt, molt delicat i que hem de resoldre. I com t'he comentat abans, jo tinc 5 fills i a més som família d'acollida, tinc nanos a casa d'acollida, i per mi és un problema, o sigui, jo els meus nets els tinc fora, els tinc en altres poblacions, els tinc a Rubí, i dius, home, a veure, jo porto a Sant Cugat 40 i pico d'anys, jo vaig poder vindre a viure aquí, primer amb un pis de lloguer al carrer Girona l'any 79, vaig vindre i pagava un lloguer raonable, com a empleat caixer de la Caixa, que era quan vaig començar a treballar, vaig poder demanar una hipoteca i comprar-me una caseta. Jo crec que aquesta oportunitat que vaig tenir jo de disfrutar aquests anys del poble, bàsicament perquè em vaig casar també amb una sacugatenca que no volia anar a un altre lloc, però que jo m'agradaria que els meus fills haguessin tingut aquesta oportunitat i no l'han tinguda. Deixem que insistisca en el tema dels pisos buits, més enllà de si són molts o pocs. Com és l'única persona que en moment m'ha parlat de pisos buits, m'agradaria saber com t'imagines la mobilització d'aquests habitatges. És una qüestió de compra de l'Ajuntament? És un ajut als propietaris, no, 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 a promotors? No, a veure, comprar l'Ajuntament seria molt maco, però necessitaria molts diners i això és inviable. O sigui, els recursos públics s'han d'optimitzar. I el diner públic no és diner públic, és diner de tots nosaltres. Aleshores, invertir grans quantitats de diners en això tampoc seria raonable. Però el que sí que pots fer
és afavorir que entrin al mercat i a lo millor afavorir amb polítiques positives que les fills de Sant Cugat puguin optar amb algun tipus d'ajuda amb aquests pisos, i que no tingui que marxar. Que no tingui que marxar sense que sigui un cost brutal per l'Ajuntament. Sant Cugat, quan parlem d'habitatge, té un altre problema, i és que la ciutat està gairebé completada, ja li queden pocs creixements. Hi ha algun marge de maniobra dins de l'urbanisme que ja tenim fet? A veure, no veig una ciutat de més de 100.000 habitants. Jo crec que si Sant Cugat passa dels 100.000 habitants, perdrà l'essència del que és. És una ciutat amb espais verds que hem de respectar. Però bueno, si són 100.000 habitatges, anem a mirar de que els fills de Sant Cugat es puguin quedar. Per mi, ja dic, estem elaborant el programa i les decisions concretes les opcions concretes no te les puc dir encara, però com a objectiu, a mi el que m'encantaria és que els fills de Sant Cugat poguessin quedar-se a viure a Sant Cugat. No pots dir coses de programa, però sí que hem tingut un mandat que s'han aplicat diverses polítiques en quant a habitatge i volia fer un petit repàs, però que em pogués fer una valoració de cadascuna. De fet, és una cosa que ha anat fent, crec que a tots els candidats que entrevistes. No, jo estic posat d'aquella manera, eh? Bé, jo vaig dient si hi ha alguna que jo, pots... Jo sé el que es parla al carrer. Bé, jo et dic, en tot cas, les propostes, si en deus alguna, mira, no tinc suficients elements. No, sí, home, criteris sí tinc, però... La primera, que segurament és l'última que s'ha aplicat de les que et diré, és aquell intent de reserva el 30% de les promocions que es facin en el nucli urbà per a tindre habitatge més barat. Ahir hi ha, de fet, un cert debat entre la proposta que ha fet Sant Cugat, que és demanar a les promotores que ho facin, i si no, accedir al que es diu tanteig i retracte, per tant, compra per part de l'Ajuntament, i el que ha fet Barcelona, que és l'obligatorietat a les promotores de fer-ho. Què en penses d'aquesta mesura? A mi obligar la gent, a mi no m'agrada. Si a mi personalment no m'agrada que m'obliguin a fer coses. Jo crec més amb les polítiques de seduir, seduir per aconseguir que això passi. Jo si he de quedar-me amb alguna cosa em quedo amb la posició de Sant Cugat, de més aviat negociar que no imposar. En això, com en tots els aspectes de la vida. Tenim el pla d'acció de Promusa, que el que fa és la planificació d'habitatge fins a l'any 2030. Sí. No sé si l'has pogut mirar i què en penses. Sí, sí. Està fet, està establert que hi ha... el tema de Promusa crec que ha fet un gran bé a Sant Cugat i que fins allà on arribi jo estic d'acord amb el plantejament que està fent Promusa ara. I no cal cap replantejament, perquè hi ha gent que ho demana, Hem de repensar l'empresa pública a veure què més podem fer. Bueno, que l'empresa pública, què més pot fer? Això és evidentment. A veure, si un està governant a Sant Cugat i té possibilitat, té que explorar les oportunitats que hi ha i trobar-les per donar sortida al problema. El tema de Promusa, tal com està plantejat, es podria fer petites modificacions, doncs a lo millor de valoració de si els anys, en el moment d'adjudicació, si els anys de residència a Sant Cugat, com pot passar, de fet li ha passat amb una filla meva, no?, que es volia apuntar a Promusa, havia estat visquent a casa meva fins als 28 anys, va marxar a Rubí, torna i els anys anteriors ja no li compten. M'explico, o sigui, potser cosetes d'aquestes es poden modificar en quant a criteris per afavorir que els fills es quedin aquí. Però en general el tema de Promusa em sembla coherent. Una altra de les mesures que es va presentar en la primera meitat del mandat i que depenia de la Generalitat, però l'Ajuntament la va celebrar i va fer roda de premsa pròpia, és l'índex de referència del preu del lloguer. Això és per fixar els topes i demés... De moment és una dada purament informativa, que és una de les crítiques que s'ha fet. Què es pot fer més enllà de tenir el preu mitjà d'una zona? Això mateix, sobre això es pot actuar. No sé quin marge pot tenir l'Ajuntament en aquest aspecte, no sé si fins a quin punt pot actuar o no. En qualsevol cas, això ja vindrà més definit perquè és un dels temes que tenim que tractar amb el programa. En qualsevol cas, què seríeu més favorables? De la bonificació a qui el compleix o la sanció a qui l'incompleix? Jo sempre soc partidari que primer s'ha d'anar a bones. És a dir, tot el que puguis fer en positiu, millor. Si en positiu no s'aconsegueix, si realment continua el problema i s'ha d'arribar al moment sancionador, potser cal arribar-hi.
D'entrada, soc partidari de que les coses es facin sempre en positiu. I dos últims òrgans que tenien una voluntat més participativa, d'una banda l'Observatori Social de l'Habitatge i l'altra la Taula Local d'Habitatge. Creus que han funcionat? M'estàs demanant una cosa que conec poc i no sabria ara dir-te... No em facis pronunciar-me perquè... D'acord, cap problema. I un últim tema sobre habitatge. Hem parlat de Promusa, però després està l'altra banca, l'altra banda, la d'emergència habitacional. Es pot fer algun canvi en serveis socials per a millorar l'atenció? Sempre es poden fer coses, o no? Segurament. La concreció de que si està fallant alguna cosa, si heu detectat, que pugui canviar. A veure, hi ha la solució fàcil o demagògica, és dir, no, hem d'aconseguir pisos per col·locar, bueno, però hi ha els recursos que hi ha. El que sí que crec és que s'ha de ser molt sensible amb aquesta gent que té aquests problemes i mirar de solucionar-los. Cada cas és un món. Jo m'he trobat molta gent que m'ha vingut a casa amb necessitats i, bueno, i entre tots ho hem aconseguit resoldre. Sí que el que a mi particularment em passa, no?, quan trobo amb un problema d'aquests, és que l'Ajuntament no és àgil. O sigui, que quan vens i vas amb una proposta, amb una necessitat concreta, potser l'acabes resolent, però potser caldria ser una miqueta més àgil. Parlem de robatoris i seguretat, que és un altre dels grans temes que ha marcat el mandat. Heu definit ja alguna estratègia bàsica en el programa? Bueno, estamos en ello. Estamos en ello. O sigui, hi ha mesures coercitives, que s'ha d'estudiar el tema de la... per si poses càmeres, per exemple, per controlar els vehicles i connectar-te a la policia, de tal manera que si veus un cotxe que entra robat puguis actuar abans de que... O sigui, que d'alguna manera que els que puguin vindre a robar no posar-ho fàcil. Hi ha un tema de dimensió de la policia local que tots sabem que existeix. Quan dius dimensió, dius número d'agents. Número d'agents, sí, sí. La dimensió en quant a número, en quant a patrulles al carrer. També passa el mateix amb la Policia Nacional. Jo he viscut, en els darrers 6 mesos, m'han entrat 2 vegades a casa, una mentre estava dormint i l'altra amb una horeta que vaig sortir fora. És un tema que preocupa molt el Sant Cugatenc i no ens podem pensar, no podem estar mesos pensant què fer. Jo crec que s'ha d'actuar ja. Has fet aquesta mirada més policial i de tecnologies que ajudarien a la policia. Hi ha alguna mesura més social que pugui aplicar-se en seguretat? Més social, què vols dir? Per exemple, alguns partits han parlat de buscar en barris més, diguem, de muntanya, que les calles són més aïllades i, per tant, no hi ha tant teixit en el barri, buscar l'enxarxament entre veïns perquè el suport mutu entre ells pugui ajudar en casos de robatoris, per exemple. A veure, a mi, tot el que sigui, si és un suport mútu, em sembla bé. El que hem de mirar d'evitar és, com ha passat en algun barri aquí, que ha tingut que contractar la seva seguretat privada. Jo crec que això, no perquè no es visca la llibertat i que facin, i si s'ho consideren oportú que ho facin, però jo crec que això tindria que garantir-ho al servei públic, o sigui, la policia local o els Mossos d'Esquadra. A veure, el tema de fer xarxa entre els veïns està bé, però amb això vols dir que evitarem el que hi hagi robatoris? Bueno, un contra... O robatoris, qui diu robatoris diu seguretat, quan passeixes al carrer, que no et pugui... No ho sé. Si això vol dir que comenci a haver patrulles de barri, jo crec que això és més responsabilitat de l'Ajuntament que no dels consells de barri. No, també quan, de fet, va ser inicialment la CUP, però després altres partits també ho han portat a ple. Quan parlàvem d'enxarxament, no només es referien a la relació entre veïns per a poder estar connectats, de, mira, me'n vaig un temps de vacances, estigues al tanto, si veus alguna cosa, avisa'm. Aquesta és una part, diguem, de xarxa molt bàsica, no?, de veïnatge, però també hi ha una part de presència de gent al carrer. Per tant, en un barri on no hi ha comerç en el carrer, doncs, si hi haguera una botiga allà, segurament hi ha un trànsit de persones que és molt més difícil que un lladre salta una tanca, no? A veure, Sant Cugat té una edició que és molt particular, és molt extensa i és d'habitatge, normalment habitatge unifamiliar o... això, al centre que hi ha comerç, vale,
pots afavorir que hi hagi una circulació. Però ja em diràs com ho fas això a Mirassol, o a Valldoreix, o a Les Planes, o a la Floresta. És que és complicat. Uh-huh. Per mi és més fàcil, ja dic, mesures dissuasòries, com podria ser el tema de càmeres, tenint molt clar que les dades aquestes s'han de guardar d'una manera molt curosa i que no, o sigui, perquè pot afectar la privacitat de la gent, uh-huh. però que d'alguna manera, si el que ve amb males intencions es troba que en dificultats que pugui ser filmat, que a més sàpiga que al carrer hi ha policies de paisà, d'alguna manera això és més dissuasori, a lo millor, que no... En barris, sobretot, com ja dic, en zones com pot ser la Floresta, per exemple. No? Passem als quants temes de mandat, com sé que esteu fent el programa, tampoc entraré excessivament a concreció, en tot cas vaig enumerant-te temes i si ja teniu alguna cosa preparada que em pugues avançar. Comencem per la mobilitat, que hem tingut debat, de fet, múltiple, no? Hem tingut aplicació de l'àrea verda, tenim carrils bici, se'ns acaba el contracte d'autobús urbà. Tema de carrils bici. A mi em fa gràcia, perquè em diuen, estàs d'acord o estàs en contra dels carrils bici? Jo estic a favor de tot el que beneficia el ciutadà. Els carrils bici són necessaris, o sigui, cada vegada es mou més gent amb Sant Cugat en bicicleta. El que passa és que crec que amb això s'ha de ser coherent. Mira, jo tinc dos nanos amb acollida que van a un col·le i van al col·le en bicicleta. I hi ha un carrer en concret que, tot i haver carril bici, els dic, per què no hi aneu? Perquè em fa por, em fa por. Aleshores, s'ha de buscar la convivència de tots els mitjans de transport i donar opcions, però sobretot s'ha de vetllar per la seguretat de tothom. Aplicar el sentit comú, és a dir, més carrils bici sí, quan més millor, per afavorir el moviment en bicicleta. Respectar l'ús del vehicle privat, o sigui, en un lloc tan extens on la persona que viu a la Floresta, si ha de baixar a Sant Cugat, o baixa amb un autobús que li passa cada mitja hora, o agafa el seu cotxe, habitualment agafarà el seu vehicle. Aleshores, afavorir els pàrquings com hi ha ara a l'Extraradi, però sobretot que si es fan aquests espais hi hagi una llançadera que cada 10 minuts li doni servei per poder arribar al centre. A veure, hem d'aprendre a conviure entre tots i donar opcions aplicant el sentit comú i sobretot la seguretat de la gent. Jo veig carrils bici que, amb mogudes com la de l'hipòdrom, que si ara l'obra aquesta que estan fent, que ja s'ha vist, que provoca... que el trànsit rodat és complicat, i de fet dius, home, a mi jo sóc més de que la gent va en bici dintre del municipi. A lo millor per anar a Rubí, a lo millor no, l'opció d'anar en bicicleta, fent tot aquest merda, a lo millor no cal. S'ha de buscar una altra opció que no sigui el que s'està fent. Un dels reptes de la mobilitat és... Mira, has parlat en tot moment de convivència, evidentment tenim molts mitjans de transport i hem de conviure, però quan l'Ajuntament planteja propostes de mobilitat, el que diu, hem de caminar cap a una mobilitat sostenible. Per tant, tard o d'hora el que hem de fer és treure protagonisme al cotxe i donar més protagonisme a la bicicleta. Qui et diu que d'aquí 10 anys tots els cotxes no seran elèctrics? I això és sostenible? És més sostenible o no? A nivell d'emissions, però no de l'origen de l'energia, per exemple, o del propi consum de fer cotxes, que no costa molt més. No ho sé. Què passa en el futur no ho sabem. Una cosa és o sigui, el que no podem fer amb una població com Sant Cugat és prohibir el vehicle privat que es mogui per Sant Cugat, perquè la ciutat perdria qualitat de vida. O sigui, no, entenc que el que s'ha de buscar és que opcions per poder conviure tots. I a lo millor aquest vehicle privat, si amb el tema dels pàrquings pot deixar-ho al pàrquing i aquests que hi ha, els dos que hi ha a l'Extraradi, i després tenen una circulació còmoda cap al centre, doncs podria ser una opció. El que passa és que avui en dia no acaba de funcionar, entenc perquè el tempo que hi ha d'espera entre un autobús i l'altre és massa elevat i costa. Doncs bueno, anem a facilitar. Jo crec que l'Ajuntament ha de veure quines són les necessitats de la població i posar-hi remei, no fer invents. Un altre dels temes que han marcat el mandat han estat els indicis de corrupció i concretament la sentència del cas Palau. Què podem fer des de l'Ajuntament perquè això no torni a passar? A veure,
qualsevol administració de qualsevol lloc té que ser absolutament transparent. I no només ha de ser-ho, sinó que a més ha de donar imatge de transparència. En temes de política general, jo tot el que sigui, a mi en concret, el tema de la corrupció em fastigueja molt. I una de les coses que si tinc possibilitat d'estar al govern, seré infinitament curós, com ho soc, amb les ONGs de les quals soc tresorer. És a dir, a veure, si falta un duro s'ha robat. No és que és un duro, m'és igual. O sigui, amb això s'ha de ser absolutament transparent. Amb el tema de Cas Palau, bueno, ja ho diran, no? Està judicialitzat, jo tampoc vull entrar aquí a valorar. Ara tenim una sentència que ja diu que el paper lletrés sí que està dins d'aquest... Bueno, deixa la justícia que faci, no? D'acord, un altre dels temes és la participació i segurament té dos blocs. D'una banda hi ha els pressupostos participatius que s'han començat aquest mandat, però que en cap cas han tingut una altíssima participació. Això dels percentatges sempre és complicat de dir si és alt o baix. Està per sobre de 3 municipis, és cert, però s'ha situat al voltant del 8%, una cosa així. No estem parlant de participacions altíssimes. I d'altra banda hi ha tot l'altre model de participació de l'Ajuntament a través de consells territorials, taules de treball, consells sectorials, que algunes entitats el que es queixen és fem moltes reunions però sembla que s'aplica poc. Què podem fer per millorar la participació a nivell municipal? No pots obligar la gent que participi, però sí que si un està al carrer i l'equip de govern està al carrer, detectarà quines són les necessitats i què és el que opina el poble. Després, vulguis que no, hi haurà segurament una pluralitat gran de partits polítics que també haurien de ser al carrer i també en diàleg entre tots segur que trobem la solució adient per cada un dels problemes que puguin sortir. El que jo no voldria és aquell vell dit que la definició de polític, la saps o no? No la digues. El polític és aquell que proposa solucions errònies a problemes inexistents. És a dir, anem a arreglar el problema quan de veritat existeixi, si podem avançar-nos que sigui per coses lògiques i proposar solucions coherents i que la població estigui d'acord amb participació ciutadana. La participació ciutadana tal ja veiem que la implicació és baixa, és a dir, ja no pots treure conclusions, però si estàs al carrer i escoltes la gent, vas veient quin és el problema i com resoldre-ho. Un altre tema que de fet ha vingut més bé des del carrer és la reivindicació de la plataforma de pensionistes i al voltant de les pensions. Evidentment l'Ajuntament no té competència per a regular les pensions, però sí que tenen un llistat de reivindicacions en clau local. No sé si l'has pogut veure i si l'assumiu com a propi. Jo soc pensionista, eh? Sí, a veure... El tema de les pensions és un tema delicat, el que passa és que des de l'Ajuntament es pot fer molt poca cosa. Fora de donar suport i realment ajudar aquella gent que pel fet de tenir una pensió baixa es quedi sense possibilitat de tenir una vida que sigui, que pugui tenir menjar, llum, qualitat de vida. Quina és la solució? No partirà de l'Ajuntament. L'Ajuntament podrà proposar... Sí, però em refereix que, evidentment, l'Ajuntament no pot dir ara vinculem les pensions a l'IPC perquè no és la seva competència, òbviament. Però la plataforma el que ha fet és un llistat de reivindicacions locals que inclouen coses diverses com bonificacions de l'IBI a gent gran, com una targeta del pensionista que servisca per a tenir descomptes en l'àmbit de cultura, en alguns comerços, i una cosa que pugui coordinar-se des de l'Ajuntament. Per tant, aquest llistat de reivindicacions, no sé si l'has pogut veure complet, i si te'l fas propi. Jo, a veure, veig les necessitats de la gent gran, perquè conec, i realment amb les pensions que tenen, tot el que se'ls pugui ajudar serà poc. Realment hi ha un problema social, ja no només de garantir les pensions en el futur, sinó real ara, que amb una pensió de 800 euros o de 600
és complicat poder viure. Amb un, i això a l'Ajuntament té que ser curós amb això, o sigui, com qualsevol tema social delicat, no pot quedar al marge d'això, no pot tancar els ulls. I un altre bloc de temes de mandat, heu definit alguna proposta en l'àmbit cultural? Estamos en ello. Estamos, sí, el tema cultural és una de les coses que estem que està desenvolupant. El tema cultural a Sant Cugat funciona bastant bé. Més aviat, més que proposar grans canvis, és a veure què podem fer perquè sigui encara més participatiu, perquè, i perquè sigui més per tothom i que arribi a la població, i amb això estem treballant a quines solucions proposar. D'acord, ara unes, pràcticament ja les últimes preguntes, que són molt, molt més breus. Bueno, no he estat 60 minuts, Bueno, encara es podem allargar una mica, si vols, però aquestes, com són més breus, ja t'advertís que no estan dents, com per exemple habitatge, que hem estat una bona estona parlant. Tenim un tema territorial, i és que a la Floresta ha nascut una plataforma que demana una AMD per la Floresta, que de fet el que proposa és un camí, primer com a Consell de Poble, i que això pugui avançar cap a una AMD. Comparteixes el camí que proposen? Si el fet que assisteixi a aquesta suposada AMD suposa una millor gestió del territori, en aquest cas de la Floresta, i a mi no em semblaria malament. I de tot el que sigui, o sigui, les decisions més acertades sempre es fan si es fan des del lloc on hi ha el problema. No? Per tant, estaries d'acord en fer una consulta per a decidir-se, com proposen? Jo crec que no és una idea, o sigui, no em sembla malament el fet de que puguin tenir una AMD. Una altra cosa és si realment la dimensió de la Floresta en quant a habitants i demés donaria per el cost que suposa muntar una AMD, que a vegades dius, home, sí, però potser estàs generant més estructures. Jo no vull més estructures, jo el que vull són solucions. Si la AMD de la Floresta serveix per aportar solucions i és creativa i regeneradora, encantat de la vida. El que no voldria, és una estructura més, perquè sí. S'han d'annexionar Vallpineda i Bellaterra a Sant Cugat? A veure, jo tinc molts amics que viuen a Bellaterra i se senten més santcugatencs que Sardanyola de Cerdanyola, és així, aquesta és la realitat. El territori de Bellaterra no és tan diferent a Vall d'Oreig o Mirasol. Des d'aquest punt de vista, entenc que Bellaterra pot aportar més solucions a Sant Cugat perquè coneix més la manera de fer de Bellaterra que no Cerdanyola. Seria coherent que s'incorporés. Això s'analitza si es podria arribar a fer o com fer-ho, però no em semblaria malament. I sobre Vallpineda, que és l'altre barri que ho ha demanat? No, he parlat del cas de Bellaterra, però també podria parlar de Vallpineda. Vale, sí. Perfecte. Coneixes les 15 mesures, el document de 15 mesures per al foment de l'economia social i solidària als municipis que ha preparat la xarxa d'economia social a nivell nacional? No. D'acord, és igual. Faig concretament una pregunta d'un dels punts, no repassaré més 15, que en són molts, perquè crec que ens afecta a Sant Cugat per el moment que hem viscut en aquest últim mandat. Ells plantegen que serveis bàsics, com pot ser l'abastament d'aigua, i per això t'ho pregunto concretament, perquè se'ns ha acabat el contracte i s'ha de fer alguna cosa, no? Han de ser de gestió pública amb participació comunitària. Això com ho veus? A veure, de gestió pública, si s'ha d'analitzar, jo crec que amb l'optimització de recursos, si el fet de que sigui pública suposa un cost més elevat que acaba repercutint amb el ciutadà, no estaria d'acord. O sigui, jo crec que hem de buscar una gestió que sí és privada, però és o semipública, que pugui donar un millor servei i un millor preu, a mi em aniria bé. No perquè una cosa sigui pública és millor o pitjor, ni perquè sigui privada o a mitja estigui ser millor o pitjor. Hem d'analitzar i proposar la millor solució pel poble. No, el públic no té per què ser millor de lo privat, ni lo privat millor que lo públic. En cada circumstància, en funció de les necessitats, s'haurà d'escollir què és el que millor resultat pot donar per al ciutadà. A mi em preocupen les persones.
A mi, si puc aconseguir millores de servei i una atenció millor i un preu més raonable per les persones, per als ciutadans, per tots els ciutadans, a mi em està bé. Per tant, en el cas concret de l'aigua, primer s'ha d'estudiar. S'han d'analitzar les circumstàncies, no només de possible preu, sinó de qualitat de servei, i en funció d'això prendre una decisió. Arribem ja, ara sí, més cap al final, amb dues últimes preguntes. Hem estat tota l'estona parlant de programes, hi ha coses que estem treballant. Quan tindreu el programa definitiu? Pues espero que en pocs dies. No? Jo crec que si podem tenir-ho en 3 dies, no el tindrem en 1 setmana. Per interès propi, perquè quan abans el tinguem, abans podrem començar a parlar amb mesures concretes a la ciutadania. No? I això és el que jo espero. No teniu una data concreta, de moment. No, però hi ha detalls de... avui a la tarda, demà al matí, tinc reunió amb experts per acabar de concretar punts. Hem de parlar amb tots els socis de la coalició, posant-se d'acord, tot i que ho tenim fàcil perquè els criteris són semblants, però en breu el tindrem. I l'última qüestió és molt pragmàtica. Tenim una fragmentació política gran, ho hem dit abans, hi ha 12 candidatures. Serà impossible governar sense pactes. En qui pactaríeu i en qui no? Jo dialogo amb tothom. Línies vermelles, les justes. No estem parlant del Parlament de Catalunya, estem parlant de Sant Cugat. Hem de parlar de coses concretes de Sant Cugat, de mesures a prendre, i en funció d'això, si encaixa dintre del que són les nostres propostes, estem oberts a parlar amb qui sigui. No tenim, ja dic, no tinc, jo en principi no tinc línies vermelles. A mi em preocupa, jo vull parlar de Sant Cugat, no de que si el procés, que si república, que puc tenir la meva opinió, però crec que ara toca parlar de Sant Cugat, i en funció de les propostes que hi hagi per Sant Cugat, jo parlo amb qui, jo estic disposat a parlar amb qui sigui. Dic jo, quan parlo de la coalició, però una de les coses que es defineix és una transversalitat, o sigui, com a catalanistes, com a gent de seny, oberts a proposar solucions per Sant Cugat, perquè Sant Cugat continuï sent aquella ciutat que jo he conegut durant molts anys, una ciutat on la gent ve a passejar perquè és una ciutat maca, és una ciutat que val la pena i vull que continuï valint la pena viure aquí. Per tant, no hi ha cap partit que ja de partida digui, vostè, està a les antípodes, serà impossible pactar res amb ells. A veure, en coses concretes, a lo millor amb determinats partits no ens posarem d'acord, per la mateixa raó que per què no hem anat en coalició amb el PSC? Bueno, perquè hi ha punts de vista que no encaixen, i a lo millor amb això no ens posarem d'acord amb el PSC, però amb altres coses sí. És a dir, no estem tancats a res. No estem en mans de cap ideologia que faci que, com deia jo, no podem parlar amb l'altre. Tot això, a mi en concret, a mi personalment, em sembla que anem petit. Molt bé, Carles. Moltes gràcies per haver-nos atès. A tu. Moltes gràcies.